d'esempi con 39 intellectuals catalans que venen a la dia a un barco a trobar pancartes, sí. I a fer una, un encontre amb malos algarixos. Perquè hi ha estat 50 anys de transament cultural, perquè hi ha estat la Primera Guerra Mundial, la Guerra Civil en Espanya i la Segona Guerra Mundial. I allora als 60 van a organitzar un cruer, i venen a l'Ebre, i han portat també la Madonna de Montserrat, que és 139, i han vist la Madonna, fan 140, i han visitat la Lluia. I en allà han agganxat dos rapports amb Catalunya. Aquesta diu la cançó Retrobament. Un àncora d'amor per renovar aquest tan gran sentiment. Us hem dat l'apuntament al golf de Raiguer per un retrobament en Virgínia. Era el 25 d'agost 1960. Com a clandestins corrim amb els carrerols amb mans i en les mans. M'han sentit 40 Llibertat has cridat Nostra Senyora de Montserrat, que l'Alguer has visitat ara Catalunya la Llibertat. No creieves en aquest somni que en aquí vivies. No creieves que la llengua tua fos igual a la mia. I felicitat, lliurament parlat. Creieven que en aquí hi havia una bandera, igual a la tua. Quan l'has vist al metjat, l'has volgut acariciar i una llàgrima t'és caiguda. Llibertat has cridat Catalunya, llibertat de parlar m'has privat. Franco, el silenci m'has condemnat.